La cercavila dona el tret de sortida al Ball de Gitanes de Sant Esteve de Palautordera. Els balladors inunden els carrers de la vila i entre danses demanen un donatiu als vianants per al final de la ballada omplir la panxa amb el que hagin pogut recollir. Alguns balladors fa molts anys que es vesteixen de gitanos quan s'acosta el Carnestoltes, com la Raquel i en Pere, que fa 16 i 14 anys respectivament, que no es perden la cita. És una cosa del poble i veritablement és una festa. I convida molt a ballar, evidentment. D'altres, en canvi, s'estrenen aquest any. És el primer any jo que ballo gitanes i ballo amb una companya, amb una amiga tota la vida. I aquest any anem de floristes, que bueno, anem amb una faixa vermella, els nois, i les noies van amb una faldilla de flors. I bueno, estic molt emocionat, tinc moltes ganes de fer-ho. Els Diablots, uns personatges molt bromistes, han arrencat la festa amb l'espatec de les seves xurriaques. El ball d'homenatge d'enguany l'han protagonitzat els fills i les seves parelles del coreògraf i ballarí Joan Serra, que va morir fa gairebé 2 anys. Serra va ser l'impulsor de la recuperació del Ball de Gitanes a Sant Esteve i durant molts anys va ser-ne el director. Com sempre, no hi ha faltat el toc d'humor de les velles, que tot i prometre que no parlarien de la independència, han fet aparèixer el ministre Margallo. També han fet homenatge a la revista satírica francesa Charlie Hebdo, entonant el cant de la Marsellesa. Els han seguit els gegants i el capità de cavall. Petits, joves i grans han ballat els passos del Xotis, de la Catxutxa o de la Part de Tres, acompanyats de l'orquestra. I entre ball i ball un glob de ratafia per fer passar la set. El Ball de Gitanes és una festa intergeneracional viva i amb llarga vida al Vallès.